Quan vam convertir els nostres pisos en presons per alliberar-nos de la pandèmia, vam cremar segles. Les idees que havíem heretat sobre la llibertat i la mort, sobre la supervivència, la vida plena, el control social i la comunitat, tot va quedar reduït a pors invisibles, a angoixes laborals i familiars, a la fe en una ciència desorientada, a l'obsessió amb els dies que passaven sempre idèntics i amb el còmput dels morts sense funeral. Hi ha una vella idea política d'Europa segons la qual la llibertat és més valuosa que la vida. La democràcia atenesa va glorificar els tiranicides. A la Roma antiga, Lucrècia, després de ser violada, va provocar amb el seu suïcidi l'expulsió dels reis i la proclamació de la república. Recentment, la cancellera Angela Merkel ha homenatjat els herois que van intentar assassinar Hitler i ho van pagar amb la vida. Llibertat o mort, el lema polític que s'ha cridat més vegades a Occident, proclamava que la vida només valia la pena si reconeixia alguna cosa més alta que ella mateixa. La pandèmia ha trinxat aquesta idea. Per mantenir-nos en vida, hem acceptat la reducció més dràstica de llibertat de les nostres vides. Els dubtes, les crítiques, els gestos d'insubordinació han estat titllats d'irresponsables o directament d'homicides. Després del vell eslògan «Llibertat o mort», el virus ha vingut a portar-nos un nou missatge. La llibertat és la mort. Ens volíem convèncer que era una renúncia temporal. Encara que fos realment així, hi ha renúncies temporals que marquen tota una època. Les descripcions clàssiques de les epidèmies premodernes solien explicar que la malaltia ensorrava l'ordre social, que les lleis perdien força i tothom anava a la seva. La descomposició comunitària anava de bracet amb la descomposició sanitària. El que restava era una llibertat buida, individus que intentaven sobreviure fora de la comunitat, en un erm de matolls indiferents o entre troncs que es torçaven. En la nostra pandèmia ultramoderna, les lleis s'han fet més fortes i invasives i tots ens hem tornat més obedients. La descomposició sanitària ha fet més raonable que ens imposin més coercions que mai. Més control estatal, però també més control entre veïns i a les xarxes, més odi contra qui se salta les normes encara que no posi en risc els altres. Més que una comunitat, hem estat un grup cohesionat per l'estrès pandèmic. En el món que ve, tindrà més valor la mera supervivència, la mera protecció de la vida, que la vida plena en llibertat? Ho fiarem tot a una existència llarga, segura, indolora, encara que calgui renunciar a les coses que li donen sentit? Són preguntes que ens llança a la cara, segles a través, la vella idea heroica de la llibertat. A l'altre costat, hi ha una certesa que ja no ens traurem de sobre. L'ha fet sòlida i inapel·lable l'esfondrament col·lectiu dels últims mesos. Confinats tots sols o amb la família, hem vist que fora d'alguns moments únics i prenyats de futur, la llibertat no és un acte heroic individual, sinó un do de la comunitat, el do d'una comunitat sana. Pot ser una comunitat mínima o més àmplia, però sense aquesta entitat imaginària i porosa i poderosa i les lleialtats salvadores que la formen, no hi haurà més llibertat que la d'uns gestos individuals, sovint només estètics, abocats al desànim. Entre la comunitat postpandèmica, que encara no existeix, i el record del vell heroisme, queda un desig. Que tot, a més d'una destralada del destí, sigui també un entrenament espiritual. Que deixem de confondre la llibertat amb l'addicció a la immediatesa, amb un cel solcat per milers d'avions o amb les gesticulacions de les ments independents que pensen tot és el mateix. Que aprenguem una llibertat més fonda, més capaç de renunciar a les satisfaccions instantànies per acostar-se a la vida plena. Que si el virus ens ha vingut a dir que la llibertat és la mort, aprenguem a dir la llibertat és la vida.